Què tal, amics? Creieu-me si us dic que estic molt il·lusionat de poder-vos dir que el dia 16 de març, diumenge, a les 6 de la tarda, aquí, al Teatre Cursal de Manresa, si ho voleu, podem assistir junts a un concert únic. Fixeu-vos, un concert que protagonitzen una orquestra simfònica de 65 músics, un cor de 62 veus, 4 cantants solistes, soprano, tenor i baríton, i que a més està presentat de cap a peus per mi mateix. Jo us asseguro que si hi veniu, assistireu a un concert d'alta qualitat musical, però força diferent al tipus de concerts o com es fan normalment els concerts d'òpera o de música simfònica. D'entrada li hem posat un nom en aquest concert. Li hem posat un nom que és una pregunta, i la pregunta és: només per uns quants? Però sobretot serà especial perquè té un objectiu. L'objectiu de mostrar-vos que l'òpera viu quotidianament entre nosaltres. Cada dia, els dies de cada dia, a tot arreu. A la feina, a la tele, a la ràdio, al cine, al futbol, en els rituals socials que tots plegats fem diàriament. I que a més ens agrada que sigui així, que hi visqui. Si veniu el dia 16 al Cursal, sabreu perquè tots els que som dalt de l'escenari estem convençuts que quan la música val la pena no pot ser només per uns quants. No hi falteu.